Abans de començar, hi ha una sèrie de conceptes que millor que tingueu clars si no voleu estar consultant la Viquipèdia durant tot el curs. Ara aprendrem alguns conceptes bàsics i elementals, però recordeu que teniu el glossari complet al Moodle que podeu consultar durant qualsevol moment del curs i complementar-lo amb aquells conceptes que us semblin interessants. Com ja hem dit, l'economia pot ser molt àmplia, però intentem definir-la. L'economia estudia com les persones en societat administrem els recursos limitats que tenim per produir, distribuir i consumir béns i serveis que satisfacin les necessitats i els desitjos humans. Efectivament, l'economia no són només diners. L'economia està pensada per satisfer les nostres necessitats, des d'aquelles més bàsiques com menjar o anar al lavabo, fins a aquelles que, encara que no us sembli, són menys vitals, com mirar TikTok durant hores o jugar a un videojoc. Actualment, al món impera una manera concreta de fer economia, l'economia capitalista, que és aquella que basa la seva activitat en el lliure mercat, en la producció massiva i en la propietat privada. Però hi ha altres maneres més socials de fer economia que identifiquen conflictes en l'economia capitalista i proposen alternatives. Per exemple, l'economia feminista, que ja a finals del segle XX denuncia la desigualtat de gènere al mercat laboral i destaca la importància del treball domèstic, reproductiu i de cures. Fer la compra, cuinar i les tasques de la llar també és economia. També hi ha l'exemple de l'economia circular o de l'economia del bé comú. Tots aquests exemples d'economia es tenen molt en compte dins el nostre objecte de treball, l'economia social i solidària, que veu de totes aquestes propostes i les converteix en els valors que la configuren. Si parlarem d'economia social, no podem avançar sense entendre quin tipus de finances són les finances ètiques. Les finances ètiques, a diferència del món de finances clàssiques que coneixem, són pràctiques que, a més de tenir en compte l'impacte econòmic, també tenen en compte l'impacte social i ambiental. És a dir, busquen el rendiment econòmic al mateix temps que promouen valors ètics i sostenibles. Per tant, si diposites els teus diners en un banc de finances ètiques, t'asseguraràs que no es fan servir per assumptes turbulents que potser no et semblen del tot ètics, com la indústria armamentística, els fons especulatius d'habitatge o els combustibles fòssils, que són els que més contaminen. Quan decidiu començar de zero a l'economia social i solidària, segur que sentireu a parlar del capital social. El capital social és el conjunt de diners i béns materials obligatoris i voluntaris que aporten les persones sòcies a l'empresa. En una entitat d'economia social, aquest capital social és simplement instrumental, però no dona més poder a qui més diners posa, com passa en les empreses de capital. Serà important que entengueu també què és la gestió democràtica. La gestió democràtica és la forma en la qual les organitzacions són gestionades democràticament per les persones sòcies i en condicions d'igualtat i equitat a l'hora de prendre decisions, al marge del capital que cada soci o sòcia hagi portat. Per últim, durant aquest curs sentireu molt a parlar de valors, sobretot el del compromís de solidaritat amb l'empresa i amb l'entorn. La solidaritat amb l'empresa i amb l'entorn és el compromís voluntari i desinteressat de les persones per a la suma d'esforços compartits per tal d'arribar a la fi d'una mateixa causa. La solidaritat és una acció consistent i diària basada en el respecte, l'empatia i l'enteniment i que posa en evidència una cosa que heu de tenir ben clara, i és que durant tota la vida, per tenir vides plenes i dignes, ens necessitem els uns als altres. Ara ja som una mica més a prop d'entendre l'univers de l'economia social i solidària. Recordeu que si voleu consultar tots els conceptes ho podeu fer al Moodle. Continuem!